ens endinsarem en el món audiovisual i els curtmetratges per partida doble. D'una banda, pels Premis Sílabus de la Universitat Rovira i Virgili, que van tenir lloc ahir, i per altra banda, doncs, el cicle Curs de Llet, que té lloc demà amb l'Institut Pere Martell. Si us sembla, doncs, anem per parts. Aquest dimarts a la tarda, com dèiem, la Universitat Rovira i Virgili doncs, ha celebrat la novena edició dels Premis Sílabus dirigits als curs de ficció dels estudiants de comunicació audiovisual de la Universitat Rovira i Virgili. I per això comencem doncs, saludant a la Judit Mata, que és membre de la comissió de premsa d'aquests Premis Sílabus. Judit, molt bona tarda. Bona tarda. Judit, un certamen doncs, que precisament organitzeu vosaltres mateixos, els mateixos estudiants, i on heu volgut fer homenatge enguany al Hollywood Clàssic. Sí, precisament són uns premis que queden totalment a les mans dels alumnes. I el tema que havia escollit aquest any ha sigut, com has dit, Hollywood Clàssic, perquè era com fer menció a aquesta època daurada del cinema tan especial que va tenir lloc. I també doncs, per tornar després de 2 anys de pandèmia, on no s'havien pogut celebrar bé, diguéssim, del tot aquests premis, doncs per fi tornava a ser tot en el seu màxim esplendor. I com ho vau fer, aquest homenatge? De quina manera ho hem d'imaginar? Ho vau escenificar d'alguna manera o ho vau... Sí, era un tema que estava present a la imatge dels premis, al cartell, al logotip, etc. I després doncs, nosaltres anàvem vestits també una mica de, doncs, com anaven a l'època, ja fos d'una pel·lícula o simplement amb la moda d'aquell temps. Molt bé. Judit, per qui no ho conegui, què són els Premis Sílabus que deuen el seu nom i a què fan referència, per posar-nos una mica en context? Doncs els Premis Sílabus són uns premis que organitzem als alumnes de tercer de Comunicació Audiovisual de la Universitat Rovira i Virgili i és on projectem els treballs que hem estat fent durant l'any, dins de dues assignatures que són gèneres i formats audiovisuals amb guió i narrativa audiovisual. Llavors, aquesta vegada ha sigut la novena edició i sé que el nom de Sílabus fa referència a un professor que hi havia abans a la universitat i que va haver de marxar i és un petit homenatge a aquesta paraula que sempre hi ha a classe i doncs, que s'ha mantingut fins ara. Mira, jo ho he buscat i tot perquè també tenia curiositat i m'he apuntat. La paraula sílabus prové del llatí sílibus i està al seu torn del grec que significa llista. El sílabus esbossa la llista, en aquest cas, doncs, dels tòpics no, del curs que seran coberts cada setmana durant el semestre. Estableix què és el que els estudiants han de fer per a un aprenentatge efectiu i com serà el procés d'avaluació. Per tant, molt lligat, doncs, en aquest cas, doncs, als objectius d'aquest certamen, no? Sí, de fet, és una cosa que diguéssim, estableix la universitat, però que al final ho fem nosaltres per aprendre i que també és una mica la festa que ens la muntem nosaltres mateixos, com aquest any. Són 9 edicions ja, l'any vinent estareu doncs, d'aniversari. Quina importància creieu vosaltres, des de la vostra òptica d'estudiants, doncs, que tingui en lloc una iniciativa com aquesta? No, per nosaltres és especial perquè veure que el treball no només es queda a les aules, sinó que en primer lloc es projecta en gran pantalla, entre cometes, després que nosaltres celebrem la nostra pròpia festa sense haver de competir ni res i sense haver estat pensant en notes i també ens endinsa una miqueta el que és el món real, no? Que al final no busquem o no fem un treball per buscar, doncs, això, aprovar o suspendre, sinó per la pròpia satisfacció de poder-lo projectar, que tothom el vegi, perquè és un acte obert completament al públic. I sí que s'entreguen els premis, però al final és fer cine, que és el que a nosaltres ens agrada, i ensenyar-lo a tothom que vulgui veure'l. A més, aquesta edició ha comptat amb 6 curtmetratges, en aquest cas, de ficció. Sí, són tots de ficció i, a més, la temàtica és molt diferent. Tenim des de thrillers a comèdia, a drama, coming of age...
Van diversos. Quins cursos i quins són els estudiants que hi formen part d'aquest cicle en concret? Doncs sempre són els estudiants de tercer d'audiovisual, però sempre s'hi poden sumar els estudiants tant de públic que vulguin venir, està obert, com he dit abans, a tothom. I després doncs, sempre busquem ajuda de si alumnes més grans o que estan començant, de, si volen, per exemple, amb les fotos, etc. Llavors és una mica... No és només estar tancat a nosaltres, sinó que també està una mica obert a tothom a qui vulgui ajudar. Sis curtmetratges, com dèiem, si et sembla, repassem-los uns i uns altres. Explica'ns una mica, fes-nos una mica de sinopsi d'aquestes sis peces. Hem perdut a la Judit? No. Sí, t'estic perdent una mica. Ara. Hola. Ara t'escoltem. Bueno, el repasso una mica per sobre. En primer lloc tenim un curtmetratge que es diu Clara, que tracta sobre una noia que, de fet, està estudiant a la universitat i es troba una mica que no sap massa bé què fer amb la seva vida i doncs es planteja diverses preguntes sobre les seves relacions, a casa, tot el que està estudiant, etc. Després tenim un thriller que es diu La coartada perfecta, que ens explica doncs, com dues persones acabaran precisament una coartada perfecta i que no es descobreixi que són els assassins d'una persona. Després tenim Stopover, que és un curt d'una noia que arriba d'Erasmus i arriba, bueno, torna al seu poble i llavors ha de decidir una mica entre si quedar-se al poble, que és on ella ha viscut sempre, està amb la seva família i els seus, o tornar a marxar, que és on té el seu futur professional. Després tenim el següent, que es diu Cura d'Espanto, que és d'un cura, diguéssim, un home d'església, que és homosexual i, clar, en el seu entorn no ho ha pogut mai exterioritzar. Llavors, queda amb una noia per Tinder, per l'aplicació de cites, i llavors allí doncs, aconsegueix treure tot el que havia estat reprimit durant anys. Després tenim, si no m'equivoco, Nil. Tenim Nil, que és en un món postpandèmic, diguéssim, on el Covid encara està vigent, i el Nil és un nen que no ha pogut sortir mai a casa seva, però el seu pare i el seu germà gran sí que coneixen el món com era, diguéssim, abans. Llavors, doncs, sent un nen, doncs, té la curiositat aquesta, no?, doncs, per descobrir el món real que té i que ell encara no ha pogut conèixer. I, finalment, si no me'n oblido, Ramònica. És un curt on un noi, el Ramon, diguéssim, sempre ha ajudat tota la vida el seu pare, a la seva barberia, i són una mica de ment tancada. Però el Ramon és molt, diguéssim, alternatiu. Llavors, ha de viure aquesta realitat cada dia, aguantant comentaris, etc., que no se sent per res identificat. I és una mica aquesta doble vida que té ell de la nit i el dia, no? De la nit ajuda el pare i a la nit doncs, aquest món més alternatiu seu. Abans ho deies, no? Són temàtiques molt, molt diverses i també molt lligades amb temes actuals. Sí, de fet, com que són curts que nosaltres mateixos escrivim i produïm, al final, el que ens és fàcil per nosaltres és escriure del que nosaltres sabem, no? De persones, experiències, etc., que ens són properes i al final són les històries que acabem explicant bé. Doncs, bueno, potser alguna que sí que és més imaginativa com mi, però al final són coses que ens han tocat de prop. Interpreto que aquests sis curtmetratges estan, per tant, organitzats amb els diversos grups, amb els diversos alumnes dels cursos.
Durant quant de temps ho treballen i com s'estableixen precisament aquestes temàtiques o hi havia lliure? Doncs les temàtiques i tot era lliure, només teníem algunes limitacions, com per exemple la duració i localitzacions, personatges, no sé si eren dos o tres localitzacions, i un o dos protagonistes, diguéssim. Llavors, a partir d'aquí, cada grup podia desenvolupar la seva idea. Llavors, a partir d'aquí, es posava en comú amb el professor. Llavors, doncs, s'inicia, diguéssim, el procés d'elaboració del guió, que potser són de 2 a 3 setmanes, on doncs, fem... nosaltres mateixos escrivim i fem tutories amb els professors que ens van guiant, fins que finalment tenim 3 dies de rodatge, tenim el material, podem sol·licitar el material a l'àrea tècnica de la universitat i se'ns deixa completament lliure durant aquests 3 dies. Llavors, nosaltres mateixos doncs, ens organitzem per trobar les localitzacions, els actors, etc. De fet, doncs, l'acte, com dèiem, va tindre lloc ahir a l'Aula Magna. Explica'ns una mica com va anar tot plegat, quin balanç en feu avui el dia després? Doncs un balanç molt bo, perquè, bueno, en primer lloc, com deia abans, perquè portàvem 2 anns que no es podien celebrar els primers síl·labus al complet, diguéssim. Llavors, ha fet cols tornar a veure l'Aula Magna de la universitat gairebé plena de gent. I molt bé, vull dir, tots els cursos tenen molta qualitat. Al final, bueno, també som companys i estem feliços de veure que tots ens va bé. I molt bé, va bé, música, gags, vam riure, va anar tot molt bé. Quina era la dinàmica? Es van projectar les diverses peces i hi havia un jurat, no? Com ho organitzaven, això? Com ho triaven? Sí. En primer lloc, hi havia el monòleg de les presentadores. Llavors, es projectaven 2 curts, es feia una petita pausa amb un gag, 2 curts més, petita pausa amb gag, i finalment els 2 curts que quedaven. Llavors, el jurat va tenir mitja hora per deliberar el seu veredicte, diguéssim, i mentrestant vam tenir una actuació musical. Després, quan el jurat va acabar, es van omplir els diplomes i llavors va tenir l'entrega de premis. Quantes categories hi havia i quins van ser els d'aquests que hem comentat, els premiats? Doncs millor disseny sonor va ser Ramònica, millor direcció d'art va ser Ramònica, el millor actor principal va ser Pernil, el millor muntatge va ser per Stopover, el millor actor secundari va ser per Cura d'Espanto, que també se'ls va emportar el millor guió. Finalment, el millor curt se'l va emportar Clara i el millor disseny sonor, si no m'equivoco, va ser La Quartada Perfecta. I diria que no teníem més categories. Per tant, bastant repartit. No sé si hi ha algú que es va quedar sense premi. No, tots ens van portar... Tots van rebre alt, no? Molt bé. A més, hi havia un premi del públic, també. I una altra categoria que era nova i que era sorpresa. Sí, el premi del públic se'l va portar Nil, que va ser... Bueno, es va projectar un codi QR que portava a un formulari de Google, llavors ahir el públic podia participar amb un correu electrònic. I finalment el premi sorpresa, diguéssim, era el premi al millor outfit, que curiosament me'l vaig emportar jo, perquè anava bueno, com l'Audrey Hepburn, a Desayuno con Diamantes a l'inici, llavors bueno, a l'eix m'agradava. Anaves a acord amb la temàtica que abans comentàvem, eh? Sí, totalment. Doncs, si et sembla, de seguida seguim parlant perquè tenim més convidats. Volem saludar i doncs, incorporar més veus a la conversa. I ara, doncs, en aquest sentit, doncs, abans també ho comentàvem, amb l'excusa que demà també doncs, té lloc un altre cicle de curtmetratges, en aquest cas els curts de llet de l'Institut Pere Martell. Doncs, saludem a l'Àlex Romero, que és professor del mòdul de projectes del cicle formatiu de grau superior de realització de projectes audiovisuals espectacles en aquest Institut Pere Martell. Molt bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda.
I també ens acompanya doncs, el Francesc Pallarès, que és alumne del segon curs d'aquest mòdul. Molt bona tarda, benvingut. Molt bona tarda. En el vostre cas, Àlex, doncs serà demà quan projectareu els 4 documentals que conformen aquest cicle d'enguany, no? De curs de LLEP 2022 de l'Institut Pere Martell. Sí, serà demà. Bueno, hem buscat una data que vagi bé a nosaltres i tinguem disponible l'antiga audiència, perquè la idea d'aquesta projecció és sortir de l'escola. És a dir, nosaltres fem produccions audiovisuals i sobretot volem que arribi a la gent i demostrar, o d'alguna manera mostrar a la ciutat que fem coses, no? Llavors, doncs, bueno, sempre ho fem, o últimament ja ho fem sempre a l'antiga audiència. Uh-huh. Com podem explicar el vostre cicle? El cicle curs de LLEP, a què deu el nom? Avui, casualment, és el Dia Mundial de la LLEP. Bueno, té a veure i no té a veure, no? De fet, això és el cicle formatiu aquest que de realització de projecte de audiovisuals i espectacles, l'han ficat un nom una mica llarg, hi ha una assignatura que seria el mòdul de projectes o de síntesi i aquí des de fa molts anys, jo diria que quasi de l'inici, fem documentals. No? Llavors, quan vam decidir sortir a la ciutat, que va ser, no sé si la segona edició o així, o la segona promoció, se'ns va acudir anar a una sala mítica de Tarragona en aquella època que es deia La Vaqueria, allà a fer la projecció, la mostra i sobretot la festa, que era com una mena de festa de comiat dels alumnes. I un company pues, va tenir la idea, que a més és la que es va fer el disseny gràfic d'aquell any, un company de l'institut, de dir-li curs de LLEP, com que són els primers curs que fan els alumnes, són els curs de LLEP, com les dents de LLEP, no? I a més a La Vaqueria. I d'ahir ja pues, el nom l'hem mantingut, però bueno, La Vaqueria pues, va passar diguem, a millor vida, va canviar de nom i nosaltres també vam anar a un altre lloc. Diguem que l'èxit i l'audiència que venia a veure els documentals pues, es va fer decidir buscar una sala una mica més gran i separar una mica més també el que és la projecció formal de la festa posterior. No? Llavors vam escollir l'antiga audiència i l'hem anat fent allà quasi, jo crec que totes les edicions posteriors. Quantes edicions feu vosaltres ja? Pues ara ho estava calculant. Clar, hem tingut ara aquí un impàs, com deia la companya de la universitat, de la pandèmia, que hem hagut de suspendre dues edicions. Mm-hmm. Però jo crec que vam... De fet, ara no me recordo exactament de l'any que van començar, però jo diria que la primera devia ser el 2003 o 2004 i cada any. Menys ara l'impàs aquest de la pandèmia que ens ha aturat a tots i hem hagut d'esperar. No? De fet, ara que comentaves dels 4 documentals, un documental no és de l'edició d'enguany, sinó que és una edició de l'any passat que no es va poder fer. L'heu hagut de rescatar, no? Sí, l'hem rescatat perquè, bueno, de fet, no és de l'edició de l'any passat, sinó de fa dues edicions, però s'ha anat evolucionant, no? I s'ha anat acabant d'una forma durant l'any passat. I hem pensat que aquest no documental no ens va poder projectar i que ara era una bona manera de recuperar-lo. No? Uh-huh. En el vostre cas, quines temàtiques hi podrem veure? Pues, com sempre, del primer any les temàtiques són lliures, les escolleixen els alumnes. Només els hi fiquem un petit requisit, que és que siguin temàtiques socials, juvenils o relacionats amb el món audiovisual. La durada, bueno, en un principi havien de ser 10 minuts, però deixem que si el tema s'ho val, pues que s'allargui una mica més. I enguany tenim temàtiques molt variades. Sempre tenim temàtiques variades i és curiós perquè sempre acabem sorpresos de les temàtiques que ens plantegen els alumnes. No? Enguany, bueno, pues, començaré per el del company. De la, no, ell ja ens els explicarà ell. Doncs. Bueno, pues el seu només diré que va del TOC. Després tenim un documental que va sobre un noi, un preadolescent o un adolescent que fa escalada. Un documental molt curiós, que li pot agradar a la gent que té aficions relacionades al món de la natura i també pues, té fills de nen a aquesta edat. És molt, molt interessant. I després tenim un altre que va sobre la colònia ferroviària que hi ha al Vendrell o a Sant Vicenç. Són temes molt variats, són temes que proposen ells. Nosaltres només els professors els orientem o els assessorem en que si el tema és viable o no és viable. Sempre hem de pensar que està condicionat a la durada de l'assignatura i a la durada del curs. És a dir, si avui tenim la projecció, doncs avui ha d'estar acabat o demà, és a dir, ha d'estar acabat ja. I això condiciona molt. No? La ficció tu pots programar i canviar les coses. En gènere documental depèn dels protagonistes, que quan tenen disponibilitat, de permisos, d'anar gravant a fora, bueno, coses
que diguem depèn menys de l'equip de producció, no? I per tant, això és un condicional molt gran, no? Però les temàtiques sempre ens sorprèn que són temes molt variats i a vegades pensem que la gent jove no té aquestes inquietuds, però ho demostren als documentals, no? Mm-hmm. Francesc, explica'ns el teu cas concret, el teu curtmetratge i quina és la implicació, el paper que has tingut tu. Bé, doncs, el nostre documental tracta sobre dos personatges i, bueno, tres personatges, dos d'ells que els seus fills han patit TOC. Li van detectar el 2001 i es va suïcidar al cap d'uns anys, malauradament, i arran d'aquest fet, d'aquest motiu, doncs, va fer com un abans i un després per la vida d'aquest home. És un home que viu a Granada i que va construir del no-res una institució com és TOC Granada, que és l'associació per ajudar a gent afectada de TOC i a familiars, que és la més gran de tota Espanya. I després tenim un altre personatge, que és la Montse, que és la filla a dia d'avui de TOC, porta diagnosticada des de fa molt de temps. Ella, per sort, segueix viva i la Montse, doncs, el que va intentar fer és també fundar una associació del no-res, que es diu Montucat, per intentar ajudar a les famílies i assegurar-les. I ella es pensava que serien quatre persones, com qui diu, i van venir gent de tota Catalunya buscant ajuda i tal. I, bueno, una miqueta era la nostra intenció des del primer moment era donar veu a situacions, com bé diuen, com han dit els del síl·labus, a situacions que nosaltres veiem el dia a dia. I vam partir de la base de que la taxa de suïcidi és la primera causa de mort en els adolescents, i a partir d'aquí vam començar a anar cap a altres camins i ens vam trobar, doncs, que aquesta associació de prevenció del suïcidi derivava de la Montse, que era aquesta que havia fet del TOC. I vam veure que hi havia un personatge molt interessant i molt fort, com és la Montse Navarro, i vam dir, ostres, d'aquí hi ha un documental. Els ho vam comentar a ells, ens van dir, d'acord? I bàsicament jo el que he hagut de fer, doncs, ha estat una mica gestionar el parlar amb els entrevistats, el poder concertar una entrevista, perquè, clar, l'home que és de Granada, que es diu Aurelio, doncs que no vam poder anar fins a Granada per motius logístics, i al final vam fer una videotrucada i tal. I després, se m'ha oblidat, hi ha un altre personatge que es diu Desiree, que és una psicòloga que es va formar, ha estat com a col·laboradora en aquestes dues institucions, tant a TOC Granada com a Montucat, i ha estudiat aquí a Tarragona, a la Facultat de Psicologia, i se va especialitzar més enllà del TOC i dona com una visió com molt més propera per la gent que no en té ni idea de què és el TOC, perquè és una cosa que ens vam trobar molt, perquè vam fer com un sondeig al carrer i tal, i vam trobar que la gent no sabia què era el TOC, i si no, te feien la broma del TOC-TOC, que és aquesta obra de teatre que a més d'un no li agrada. I, bueno, al final és un llarg viatge, però insisteixo, són treballs que valen molt la pena, que realment potser no tens aquesta inquietud de dir per què parlaré del TOC, saps? Però quan veus que el projecte agafa forma, coneixes les persones, vas a entrevistar i tal, i veus que la gent, doncs, té preocupacions i té coses importants a dir, ens fa sentir orgullosos de la feina que sigui. Ja sigui bé per parlar d'un noi que és un prodigi de l'escalada, com és el documental que ha dit l'Àlex, o lo de la colònia, que és un lloc que està bastant abandonat per part de les institucions i que se li vol donar també com aquesta visibilitat. Al cap i a la fi, els tres documentals volen donar visibilitat a personalitats que tenen un fet distintiu molt important i que gràcies a aquests documentals i a poder-los projectar a l'antiga audiència podem donar aquest altaveu a que la gent vegi això, ho conegui i surti dient, ostres, he vist això i m'ha servit d'alguna cosa, per dir-ho així. Per tant, temàtiques triades per donar visibilitat en diverses realitats. Com valoraries l'experiència després, un cop ja tenim el resultat i hi ha un dia de fer-lo públic? Bé, o sigui, la cosa és que és, amb curtmetratges és com ho ha dit ell. Tu tens una planificació i la vas complint a rajatabla i més o menys els actors sí que estan una mica compromesos i ja saben que han d'actuar i que és una mica el seu parer. Però nosaltres, per exemple, el nostre documental, clar, vam tenir, doncs, vam tenir problemes de cara a les entrevistes, a que avui no puc perquè tinc horaris de feina, tal. No són gent que es dediquen a actuació, són gent que posen, inverteixen el seu temps. Són gent real, exactament, i tan real, inverteixen el seu temps que utilitzen per altres coses per participar en aquests documentals i poso molt en valor i agraeixo molt, de fet, que hagin fet això. I la veritat, veient com... I també el documental té una cosa molt bonica, que és que quan comences des de zero tens tres entrevistes allà a col·locar i dius, bueno, a partir d'aquí ho hem de començar a muntar com sigui. I clar, a base que vas muntant coses i veus que hi ha coses que filen entre si i ho vas lligant, al final queda com un relat de 15, 20 minuts o els que siguin i dius, és una molt bona feina i a més és un altaveu que els ajuda a ells i sobretot també ens ajuda a nosaltres. No és per posar una nota, com bé han dit la Judit abans amb allò de la nota, sinó no és simplement posar una nota, sinó és tenir un producte i tu dir, això ho he fet jo,
busco ajudar aquesta gent i jo crec que amb aquest producte podem ajudar aquesta gent i ells ho poden utilitzar i arriba com a una finalitat social, que és més o menys el que perseguim tots. Jo la veritat és que estic content. Ha costat molt, però que, bueno. Que hauria estat potser el més difícil i, d'altra banda, el més enriquidor? El més difícil sempre és trobar la persona, perquè potser tens la persona perfecta, que és una persona que a lo millor quan parla amb tu cap problema, però li poses una càmera i s'espanten una mica. I clar, has de fer algun parell de reunions prèvies i tal, i sempre és el més difícil poder concertar entrevistes. I quan arriba aquell dia és com la tensió de dir, ostres, ho tenim aquí, ho tenim a tocar, però simplement ens hem d'esperar a veure si la tenim o no. I el que és més enriquidor, sobretot, és conèixer la gent. És aquest fet de parlar amb algú i tenir una conversa, més enllà d'estar gravada o no, a mi em sembla com superinteressant perquè dius, potser aquí sí que coneixia coses del TOC o de qualsevol cosa, però que una persona d'allà dintre t'ho expliqui i te reflecteixi aquesta passió i se la veu quan tu estàs explicant que té aquesta passió o aquestes ganes d'explicar-t'ho, és que més enriquidor que això no hi ha res, jo penso. En el teu cas, Judit, què seria el que heu trobat més difícil a l'hora d'abordar els diversos curtmetratges i també doncs, el més enriquidor? Jo crec que bueno, les dues coses són el mateix i és fer tu el teu propi projecte. No? Perquè al final sí que estàs recolzat pels professors, però el més difícil és que 6 persones gestionen totes les fases de creació i producció, no? des de buscar la història, els actors i les localitzacions. I clar, el ser més difícil també és el més que dona, no? És el producte final de veure que tota la feina que has fet ha sortit bé i al final acaba sent satisfactori. Mm-hmm. Àlex, vosaltres com a professors, quin balanç feu en aquest cas del cicle Curs de Llet i com ha evolucionat al llarg dels anys? Pues és un balanç molt positiu. De fet, és una de les... Jo crec que és la sortida a la ciutat més important que fa l'Institut, no? Des del meu punt de vista. Evidentment, han anat evolucionant els temes, han evolucionat la qualitat, però pensem que són productes de molta qualitat. Alguns després tenen un recorregut important, se'n van a festivals, per exemple, segurament estaran al FICCAT, a la millor també al REC. I això és el més important, que és la manera que tenen, la manera de donar-se a conèixer dels alumnes. És a dir, no és donar-se a conèixer l'institut, l'important... Sí, molt bé, un escaparat o la primera producció, la majoria d'estudiar la primera producció de qualitat que tindran i que podran anar a demostrar que són capaços de fer això, no? En aquest sentit, com valoreu a l'estat de salut, no? del món audiovisual que està constantment doncs, canviant i evolucionant repetidament? Bé, o sigui, jo més haig d'afegir que jo vaig estar a la URB i vaig fer els síl·labus, no sé si van ser els últims, no sé si el 2019 va ser els últims que vam fer nosaltres i va fer gràcia com a Andy diu, també fan els síl·labus? Dic, ostres, també està guai. L'estat de l'audiovisual és complicat, però clar, molts sectors és complicat. Nosaltres, per sort, tenim un institut que té una infraestructura i un material que ens poden proveir, igual que la URB, però ara és molt difícil el fet de... Escolta, podem portar-ho en aquesta sala o projectem-ho aquí o projectem-ho allà, perquè molta gent doncs, o no té temps o ara mateix aquella sala que abans estava, ara no està, i ara estem en un procés de recuperació. Moltes productores ara costa tenir feina perquè també depenen d'altres empreses i és tot un cercle. Si les empreses no poden pagar una productora, l'audiovisual tampoc es genera i així doncs, és un cicle. Però jo començo a veure que ara s'està tornant a començar a fer coses a nivell audiovisual en general i una mostra molt significativa són projectes com els Curs de Llet o els Síl·labus, que són projectes que és d'instituts o educatius que tenen una finestra més a l'exterior i jo crec que ara estem començant a un procés de millora de l'audiovisual. Però clar, fa falta treballar una mica encara, tot s'ha de dir. Judit. Bueno, jo penso una mica com ell, que és un sector molt competitiu, però al final és entrar-hi i intentar que funcioni. No hi ha cap altra manera i és una mica el que ell deia, no? Que si des de les institucions podem començar, doncs ni que sigui fent petites coses, ja és tot el que guanyem el dia de demà quan fem una gran producció de no començar com si fóssim un full en blanc, no? Sinó que ja comencem tenint idea i doncs que tot vagi ja una mica més, diguéssim, rodat. Àlex?
Bé, jo com a professor crec que bueno, el món a tot arreu està molt precari. És difícil trobar la primera feina. Són feines molt precàries, molt mal pagades. Però, per l'altra banda, té un avantatge que és molt fàcil començar a fer coses. No? Nosaltres animem als estudiants a que fallin. És a dir, avui dia és molt fàcil, amb el material que disposem a casa, començar a fer coses amb aspecte professional i presentar-se a festivals, aprofitar tota la finestra. Això que sí que ha canviat molt. Abans teníem unes televisions i uns mitjans molt, molt concrets i ara no, ara hi ha infinitat. Vull dir, hi ha fins i tot les xarxes socials, però hi ha infinitat de festivals a totes les ciutats i totes tenen la possibilitat de que els envies el que tu has fet. No? I tenen doncs, per a productors novells o altres seccions on tu se pot participar. No? Això és un avantatge. Llavors, esperar a casa que te vinguin a buscar, impossible. Amb un sol currículum on digui el que han estudiat, tampoc tens possibilitats de trobar feina. Llavors, has de demostrar el que saps fer i fer. És a dir, aquí hi ha possibilitats de fer coses. I sobretot, el més important també, coincideixo amb el que han dit els meus companys, que s'han de fomentar els festivals, aparadors audiovisuals. És a dir, aquí a Tarragona tenim un festival fantàstic, és el REC. Tenim el FICCAT a Roda de Barà, que també col·laborem amb l'Institut. És a dir, tot això s'ha d'aprofitar com a productors audiovisuals i hem d'anar com a públic, les dues coses. No n'hi ha prou en què se faci el festival, però estan pel·lícules espectaculars, però no va ningú. No. S'ha d'anar i gaudir. No? I els festivals també tenen l'oportunitat de tenir un debat amb els protagonistes o amb els realitzadors. No? Això és interessantíssim. No? De fet, vosaltres demà, després de la projecció, teniu una tanda de debat i de reflexió, no? Sí, sí. Demà farem la projecció i després pues, els autors sortiran i podran tenir un diàleg, un debat amb els espectadors. És molt, molt, molt enriquidor, això, no? Perquè explicaran pues, el que han patit per fer... Les seves inquietuds, no? Sí, llavors... però acaben explicant això. Hem patit molt això, però ho hem disfrutat molt també a la vegada, no? Perquè això és la part interessant, no? I volia dir que se m'ha passat que aquest altre documental que projectem de fa 2 anys parla, és molt, molt interessant també, no és més interessant que els d'enguany ni molt menys, però és molt interessant perquè parla d'un ferrer molt conegut de Vilaseca, que és l'Antoni Mas. I a més, un dels personatges, és un personatge molt mediàtic, que, bueno, qui vingui a veure, no? Ha fet la Liga de Tarragona, no? La Torre dels Vents. Molt bé, molt bé. Doncs d'aquest senyor hi ha un documental molt, molt personal. Molt anar a la persona, surt familiars seus que parlen de com és ell. Vull dir, és molt, trobem que està, la realització està molt bé i és molt, molt interessant. No? A més, cada cop hi ha més plataformes de consum d'audiovisuals. No sé si en aquest sentit els curtmetratges encara no tenen el valor que haurien de tindre o s'haurien d'apostar més? Jo crec que costa mostrar aquests documentals perquè, almenys en el meu cas, un és bastant exigent amb la seva feina i mai pensa que la seva feina és arribar al punt de, ostres, és que aquesta persona surt al REC o surt al FICCAT i després veus qui són i moltes vegades és un grup d'estudiants que ha guanyat un concurs de la universitat o de l'institut que on estaven i han dit presentem-lo al FICCAT o el que sigui. I a vegades fa aquesta por de dir la meva feina no és prou bona per tal, però és el que diu ell, és simplement atrevir-se, és si t'ha convidat a una ràdio dir explica això, doncs venir, és qüestió d'això, jo crec que... Molt bé. No sé si ja per acabar, perquè se'ns queda el temps curt, podríem seguir parlant. Podrem veure en algun lloc els curtmetratges? Jo he portat el cartell aquí, o sigui, si sí. Voleu. Vale. Bàsicament, bueno, no és quina és la meva càmera. Un cop projectat demà. Bàsicament, aquest és el curt. Es fa l'antiga audiència a la plaça del Pallol, on està l'Arc del Roser. Allí, a les 7 de la tarda, es projectaran a l'antiga audiència i es projectaran de manera continuada els curtmetratges, els documentals. I després hi haurà l'opció de fer un fòrum per compartir amb tant dels personatges que apareixen obert, com amb els autors. Sí, obert a tothom, entrar de lliure, no cal fer que inscripció al lloc, presentar-se allí i si hi ha seients, doncs entrar, no? Exactament. Molt bé. I després nosaltres tenim un canal de Vimeo on una vegada que passin el procés de festivals i tal, estaran penjats, però trigaran una mica. Judit Mata, de la Comissió de Premsa dels Premis Syllabus, Àlex Romero, professor del Grau de Superior de Realització de Projectes Audiovisuals de l'Institut Pere Martell i Francesc Parellarès, alumne de segon. Nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat. Gràcies a vosaltres. Gràcies per convidar-nos.